Hola a tothom. Us hauria d'estar donant un taller, però amb les circumstàncies que tots coneixem no pot ser per tant. Hem creat un espai en el qual el que pretenem és mostrar-vos recursos que us permetin ensenyar i aprendre llengües d'una manera comunicativa, creativa i entretinguda. D'acord? El que veureu aquí són aplicacions pels mòbils i per les tauletes que permeten, doncs, això, doncs, que l'alumnat, d'una manera creativa, sàpiga comunicar-se tant de manera oral com de manera escrita. Veurem com podem crear avatars que parlen, comentar imatges, narrar-les, opinar sobre elles. Podrem narrar històries, escriure'n de manera col·laborativa. Podem fer que l'alumnat comença una història i que els companys, doncs, la segueixin en un altre capítol, votar quin capítol és el més interessant. Podrem també fer còmics, podrem fer pel·lícules d'animació. Totes aquestes coses tenen l'objectiu d'estimular la competència comunicativa del nostre alumnat, de la llengua, d'acord? També veurem una miqueta quines coses hem de fer o no hem de fer perquè això surti més o menys bé. Hi ha una sèrie de coses que no podem obviar i que us explicaré per no cometre errors, d'acord? També veureu la facilitat perquè vosaltres, docents, aprengueu a utilitzar aquestes aplicacions. No són complicades, per tant, no us podeu trobar amb la situació aquesta de no dominar l'eina, que és el gran i típic problema que sempre hem dit. No, ostres, com ho faré això? Cap problema. D'acord? Per tant, doncs, aquí us ho deixo. Us he posat l'accés als recursos i també accés a tutorials per com utilitzar-los i algun exemple. Entesos? Espero que us agradi. D'acord? Una abraçada. Vinga. Adéu.